Cada cop hi ha més tirotejos arreu del territori. Per tal que no se'n perdin cap, els n'oferim l'agenda per aquesta setmana. Divendres, a Barcelona, concurs de pedra, matxet, pistola. La banda dels narcos de la Guinaueta s'enfrontarà als quinquis de Torre Baró pel control del territori. Un, dos, tres, pedra, matxet, pistola. Un, dos, tres. Dissabte a Salou, joc de pistes. Els Mossos i el conseller d'Interior seguiran el rastre de sang i casquets de bala per trobar els autors d'un tiroteig entre bandes marselleses. Un casquet de bala! A Codines del Ferriol, a la plaça de la Vila, execució a la fresca a càrrec del tio Genaro i la família dels Mellaos. I diumenge, a Ferronelles, correfoc a càrrec dels nois de la Grifa, que intercanviaran trets amb els Diables Salvatrutxa. Es recomana portar protecció, barret de palla i armilla antibales.